6/18, presentar en substitució del registre número 5250/18, relativa a mesures del Govern de les Illes Balears davant la sentència Gürtel que formula la diputada senyora Laura Camargo i Fernández del Grup Parlamentari Podem Illes Balears. Té la paraula la senyora Camargo. Gràcies, president. Bon dia, presidenta. Bon dia a tothom. Ja no són sospites, ja tenim l'incontestable sentència del cas Gürtel. La justícia ha tardat, però finalment ha arribat. El Partit Popular és un sistema de corrupció institucionalitzada. És un sistema que s'ha dedicat a parasitar les nostres institucions per posar-les al servei dels seus. Francisco Correa i Luis Bárcenas han estat condemnats a 51 i 33 anys de presó, respectivament, per activitats il·lícites, enriquiment a costa de l'erari públic i frau en els contractes adjudicats per l'administració. No eren casos aïllats, per molt que se dediquin a bramar des de la seva bancada, senyores i senyors del Partit Popular, no podran amagar el que passa avui dia en el Partit Popular. És un escàndol a nivell europeu i el senyor M. Rajoy hauria d'haver presentat la seva dimissió perquè claríssimament es tracta d'un partit corrupte. No és basura la moció de censura, és basura el partit podrit. Sabem que els papers de comptabilitat B surten destacats membres del Partit Popular, entre ells el senyor M. Rajoy, que esperava ansiosament la resolució d'aquest aspecte per tal de veure si estava dient la veritat o no en les seves declaracions. Tot això confirma el que molts sospitàvem, que tenim un cau de lladres al comandament d'aquest país. I és una emergència també per a les nostres illes fer-los fora del govern de l'Estat. Per això s'ha presentat una moció de censura a la qual nosaltres donem suport perquè ja la vàrem presentar fa un any i perquè considerem que no és una bona cosa que el comandament d'aquest país estigui al capdavant d'un partit que ha estat o que va ser o que serà condemnat per aquests casos. Llavors, en aquesta situació, li volem demanar a la senyora Armengol quines mesures prendrà el govern, el seu govern, després de conèixer que el Partit Popular es comportava com un sistema de corrupció institucionalitzat, havent-se acreditat per part de la justícia la Caixa B del PP des de l'any 89 fins l'any 2008. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Camargo. Té la paraula, senyor president del Govern. Gràcies, senyor president. Gràcies, senyora Camargo, per fer aquesta pregunta i per incidir en unes coses que jo m'apareixen bàsiques en democràcia. Si alguna cosa allunya en els ciutadans de la política és la corrupció. Si alguna cosa lleva la confiança en les institucions, és la corrupció. I, desgraciadament, en aquesta comunitat autònoma, l'empatida. I hem de recordar, desgraciadament, que pel Partit Popular érem seix de la prosperitat, nosaltres, la comunitat valenciana i la comunitat de Madrid. Ara ja se sap qui prosperava en base en els ciutadans d'aquesta terra, entre d'altres. Vostè feia referència, sens dubte, a el que és un dalt a baix enorme, que és la sentència Gürtel que explica allò que molts dèiem i denunciàvem des de fa molts anys. I és, efectivament, la corrupció institucionalitzada del Partit Popular. Què és anormal en tot això? Que el president del govern d'Espanya no hagi dimitit i que el seu partit no li hagi exigit. Jo a vegades penso, si això passés a qualsevol país europeu, quant de minuts hagués tardat el president en dimitir? Ni mig minut. Per tant, la vergonya és de qui segueixen mantenint en el Partit Popular governant en aquest moment a Espanya. Depèn del Partit Popular i depèn dels altres partits polítics que li fan de crossa en aquests moments. Jo espero que hi hagi un plantejament seriós i que divendres puguem acabar amb aquesta situació de vergonya per a Espanya i pels ciutadans de tota ella. Moltes gràcies. Gràcies, senyora presidenta. Senyora Camargo, té la paraula. Gràcies, president. Estem totalment d'acord. Esperem que aquesta moció sigui un èxit. Cal fer-los fora de les nostres institucions parasitades i convertides en un àmbit amb el qual s'estaven lucrant il·lícitament. I per això jo crec que abans de cridar i abans de bramar des de les seves bancades haurien de demanar perdó, haurien de tornar al dobbes, haurien de cooperar amb la justícia i haurien de deixar de comportar-se com una trama mafiosa que se dedicava a xuclar la sang de les institucions i dels ciutadans d'aquestes illes també, perquè aquest govern és el pitjor enemic d'aquestes illes i també de l'Estat. Moltíssimes gràcies. Gràcies, senyora Camargo. Té la paraula, senyor president del Govern.
Moltes gràcies, senyor president. Efectivament, senyora Camargo, comparteixo amb vostè aquesta realitat dolorosa i aquesta situació que estem vivint, desgraciadament, degut al Partit Popular i a la seva manca d'activitat. Vostè me demanava també per les decisions que prendrà el propi govern de les Illes Balears. I vull recordar una vegada més, perquè crec que val la pena recordar-ho, que dins les nostres competències el govern en aquest moment està intentant recuperar els dopers que de forma irregular també el Partit Popular aquí a les Illes Balears va tenir en subvencions per la campanya del 2007. I crec que val la pena recordar que encara deuen 153.000 euros a les arques públiques de les Illes Balears que no han pagat. I val la pena recordar que també està impersonats en el cas Overmarketing, on també s'està investigant una presumpta trama de finançament il·legal del Partit Popular d'aquí de les Illes Balears. El Partit Popular de les Illes Balears tenia dues opcions diferents. Demanar perdó, com vostè deia, efectivament, tornar els dopers que deu a les Illes Balears i separar-se del Partit Popular a nivell espanyol. Se volen enfonsar amb el vaixell que s'està enfonsant. Aquesta vegada no mos enfonsaran en els altres. Moltes gràcies. Gràcies, senyor president. Doncs passam a la 14a pregunta, la registro número 5248/18.